Hola, hola, molt bona nit a tothom, a tots i a totes. Benvinguts a La Veu del Poble. Tornem una nit més amb tots vosaltres. Avui, després d'un dia de victòria, després del partit d'ahir en què vam guanyar per 4-0 al Cornellà, per tant, un dilluns feliç, un dilluns content, que també el valíem necessitant, després dels partits anteriors on no s'havia aconseguit guanyar ni aconseguir els 3 punts, doncs necessitàvem també un dilluns com avui. De fet, dilluns maco també perquè torno a tenir amb mi el Pol, que després d'una setmana d'esbarjo i gaudi torna a estar aquí amb nosaltres. Pol, com estàs? Bona nit. Molt bona nit, amb ganes de tornar, que el darrer programa no vaig poder ser amb el David Mordillo, que va sortir molt bé i va ser molt... el Ripoll. I va ser molt interessant. Doncs de nou tornem per comentar una victòria que sempre agrada més que no podes comentar altres resultats. Sí, i bé, també us emplacem a vosaltres, que ens deixeu per vosaltres qui va ser el millor jugador del partit d'ahir. De fet, tu i jo tenim molt poca vergonya, perquè ni tu ni jo vam veure el partit d'ahir en directe. Jo l'he vist en directe. Jo l'he vist o sigui, en directe in situ. In situ no. In situ. Jo l'he vist Heu millorat el so, home, gràcies per tenir-ho en compte. El micro, sí. Fan cosetes. De fet, després no sé si podrem mantenir el nostre so a l'entrevista, és un tema tècnic que jo no acabo de controlar gaire, però bueno. Provarem. Saps com vam quedar? Em sona 1-1? Sí? Empats. Sí. Unió, empat, Sant Andreu. No, això no som nosaltres. 4-0. No, jo per tema feina, Pol, perquè estaves baixant i tornant per aquí, però tu vas poder veure el partit sencer, jo m'he estat mirant resums i tot plegat. Però bé, crec que podrem concloure el resultat. És fins a cert punt acabar demostrant tot el que el Sant Andreu ha vingut fent els últims partits anteriors, que no se'ns ha donat, i amb el partit d'ahir sí que és cert que el Cornellà rep una expulsió que marca el partit a l'inici, de la mateixa forma que nosaltres la vam veure aquí també en contra, però bueno, hi era un partit d'aquests que necessitaves guanyar amb contundència, amb gols i bon joc, i és el que es va fer ahir aquí al Narcís Sala. Us emplacem també, com deia, a dir el vostre millor jugador, Pol. No sé què et va deixar tu el partit d'ahir, que vas poder veure també, perquè jo crec que es poden extreure bones conclusions. Sí, al final crec que és el partit que ja una mica volíem, sobretot aquí a casa, aquests partits de gols on tots els jugadors fan bon partit, el que també demanava una miqueta l'afició en aquest 2025, que fins ahir no vam aconseguir els 3 punts, i és el partit que volíem tots, jo crec, una mica, on tothom jugui bé, on individualment, col·lectivament, tothom rendeixi bé, i evidentment sí que l'expulsió marca el partit, però al final és un partidàs del Sant Andreu, que venia amb la necessitat de victòria a casa contra un Cornellà que tampoc travessava un bon moment amb tema entrenadors i de més, que per cert avui he vist que anunciaven el nou entrenador Lopo. Sí, Alberto Lopo. Lopo, m'ha fet gràcia. Última experiència, diria, a la Kings League, si no vaig errat. Sí, bueno, l'entrenador estava al juvenil B de l'Espanyol, diria que estava al juvenil B de l'Espanyol, però bé, molt bon partit, si dius MVP, els noms que més sonen, Serrano i Jurado, per mi. Per mi és una molt bona notícia que tant Serrano com Jurado tornin un altre cop a portar partida al joc i dels números, sobretot. Els petitons del Sant Andreu fent màgia. Els petits, que tenim el Macros aquí. Això qui el segueixi sabrà la barra. La broma. Però... Sí, els petitets donen màgia un altre cop. De fet, ahir el Sant Andreu presentava un 11 per la baixa de Pau d'Arbrada amb lesió, per sanció, perdó, amb Alberto al mig del camp, i de fet ens ho posa l'Adri. A mi em va agradar molt el partit de l'Alberto, amb aquest tio a la guerra, això ho tenim clar. De fet, aquí estem veient que el van haver d'atendre fins i tot, però jugant al mig del camp, demostrant que pot fer aquesta funció també, i la línia de mitges puntes era Marcet, Serrano, Jurado. Barbaritat. 11 ofensiu, al final l'endarrereixes una mica més la posició d'Alberto amb Toricis, ja ho ha fet més cops. Alberto sabem que és una peça clau, una peça clau que s'ho deixa tot, que el míster confia en ell plenament i et dona el rendiment màxim que et pot donar l'Alberto, que al final és el que es demana. Al final, sí, hem dit aquests dos noms, però al final és un partidàs col·lectiu. Tenim a Casti, que també marca en el córner, Marcet. Debut golejador, Marcet, que aporta bastant al partit, perquè de fet el gol de Jurado ara veurem també que és ell qui comença també amb una passada, aquí veiem una possible penal que demanava Marcet, i aquí l'expulsió, que l'entrenador del Cornellà
protesta després de roda de premsa de dient una targeta groga a minut 26. És impossible que protesti, impossible. És insuficient. No és necessària aquesta falta aquí al minut 26 tenint una targeta groga. No, a més, és que jo vaig mirar la repetició i és que és evident que és targeta tant la primera que fa, perquè al final talla una acció perillosa a Marcet, diria que rep la falta, i la segona groga, la trepitjada, és que al final no, si tens groga, és innecessari, si tens groga no pots entrar així. No. Llavors és una falta de groga, o sigui, per molt que sigui la segona, és groga claríssimament. Al final, minut 25, doncs sí, igual que nosaltres en altres ocasions també ens han tret la segona, com el partit de l'Espanyol amb Lucas Viña, i també vam dir des d'aquí que podia ser més o menys justa, però que al final no pots entrar així tenint groga, la d'ahir encara és més clara i al final és expulsió claríssima. Condiciona el partit, però al final hi ha només també la part positiva del partit d'ahir, que de nou ens avancem a la primera part ràpid i sembla que ja tot s'encarrila millor. Sí, al final, quan obres el marcador, perquè no hagués estat ni el primer ni l'últim cop que un equip amb un menys, tant a nosaltres com a un altre equip, li pot complicar l'enfrontament arribant a 0-0 al minut 70 i tot plegat. Posant-te nerviós, que centres i no té el rematador. I vam fer molt bé en avançar-nos amb aquell gol matiner de Casti, que si no vaig errat s'estrena aquesta temporada com a golejador del Sant Andreu, i aquí veiem el segon, Max Marcet fent aquesta, no sé si paradinya a l'hora de fer la passada, que arriba al final a Jurado i és ell qui acaba batent a Rubén Miño, que ahir s'endú 4 cap a casa. De fet, l'últim partit que va jugar aquí ho posava abans l'Albert del Campo per Twitter, va ser el del Barça B. Buah, ja veus. Llavors, mira, com a mínim si torna que s'endugui un carro cap a casa, que els records que tenim nosaltres del partit d'aquell no són bons. Molt bon gol de Jurado, Sí. Es notava que tenien un jugador menys en defensa perquè estava una mica... Pichichi és el màxim golejador de l'equip, Marc Jurado, que tot i l'arribada de diferents jugadors, doncs és el que venia demostrant sent dels més decisius de l'equip i al final ahir marca gol i assisteix també. Sí, llàstima aquesta, de Marcos Méndez, que no s'ha estrenat encara el Narcís Sala. Té dos, la primera part té una també que li treu Miño molt a sobre, i aquesta, que acaba enviant fora. Era molt bona per Jurado, i si l'arriba a deixar jo crec que era gol del Marc, però al final té aquest olfacte golejador que no perdona una i gairebé marca per estrenar-se, el que dius tu. Millor que se'ls deixi ahir. Silenci ara. Silenci. Espera, a veure si puc. Anem a fer la repetició. Aquest gol us el posarem avui dins la sopa. De fet, el guió del programa és Pol i Aleix parlen fins gol de Serrano i gol de Serrano fins al final. A veure si pujo aquí al som. És aquesta jugada? No és aquesta jugada, espera. Aquest és el xut aquest random. És aquí? Un altre cop. Bueno, parlem fins que arribi, perquè he tornat a repetir la jugada. No sé si és el millor gol que ha marcat Sergi Serrano. Avui és el nostre entrevistat aquí a La Veu del Poble. No sé si és el millor gol que ha marcat ell en tota la seva carrera. És aquesta la jugada o encara no? No, aquesta és la de cop de cap de Marcos Méndez. Sí, hem endarrerit molt. Avui li preguntarem. Posen que des del lateral semblava que havia estat de cap. De fet, hi ha un vídeo al lateral molt guapo gravat. Vinga, va, ara sí, no? Bueno, veiem aquí abans la reivindicació de la qual després parlarem, que així no torno a fer una pausa ni altre cop, que m'anirà molt enrere al vídeo. I a veure, jo crec que ara sí. Vinga, va, som bien. Suposo que això s'escolta. Esperem. Les goles en tot cas de Sergi Serrano. Espectacular. És dels millors gols que recordo en tema estètica i complicació al Narcís Sala. Jo crec que és el millor, És que... De xilena, és una bogeria. tu n'havies vist algun gol abans? Mira, sí, va marcar un Ferran Jutglar, però que és mig... O sigui, no era tan xilena com aquesta. Serrano, Ferran Jutglar? El gol és millor de xilena aquest de Serrano que no pas el de Ferran Jutglar, que és l'últim que recordo similar. Llàstima, és que clar, és el meme de fem campana, Serrano, he marcat a xilena. Hoy vino Messi. El dia que no vaig a classe... Sí, no, espectacular, no venim. Gol Puskas de la temporada del Sant Andreu i de l'any. Al final, quan fem això que ens agrada tant de recollir els millors gols de l'any, el de Serrano... Crec que ja tenim guanyador d'aquest 2025. Jo crec que... Ens posen si som gafes, Mira, de fet, Balears tampoc hi som in situ, tu i jo.
Llavors, si guanyem a Balears Perquè no ens deixen. No, no és que no ens deixin. Però si guanyen a Balears ens podem plantejar certament si som nosaltres el problema. M'és igual, tornaré al Narcís Sala. Sí, òbviament, a nosaltres no ens trauran d'això. Hem vist també el quart gol de Paredes, que tancava la golejada. I molt content pel Toni, que també marqui, que al final també segur que li va bé, també una mica, al final, el tema de treball i sacrifici acaba sent recompensat amb aquest gol contra el Cornellà, surt des de la banqueta, com sempre ho dona tot, treball, que és el que es demana, i si al final la recompensa és un gol, molt contents pel Toni, que també al final té una competència duríssima, i l'ha tingut també la temporada passada amb l'Ernest, va seguir, va estar allà, ha estat el titular, segueix sent imprescindible Toni, i també molt contents perquè marqui ell. 4 gols de Toni Paredes porta la temporada, s'aproxima als registres de la seva temporada passada, per tant és important, també la seva aportació, òbviament, quan ens posa per aquí el Víctor, i és cert, arriba l'hora de la veritat, Baleares, Sabadell i tot plegat. En tot cas, jo ja parlarem després, però per mi el tram que ve ara no és el tram més important. Després desenvoluparé. Perquè queda molta lliga. Bueno, després desenvoluparé. En tot cas, de fet, petit apuntet, ahir li guanyem el Golaveras al Cornellà. Bueno, és que no sé per què ho vaig pensar i vaig dir, mira, és cert. Perquè vam rebre ja 4 i aquí hem fet 4, però... Bueno, vam rebre ja 4 i vam marcar 1. Sí, per això. En tot cas, va. Que ens estem enrotllant. Sí, ens estem enrotllant massa. Resultat favorable a favor nostre, primer partit del 2025 que guanyem, que ja és bastant dir, després de la mala ratxa que portàvem. Gran joc de l'equip, que al final vau recompensar tota la feina que s'estava fent prèviament però que no estava veient resultat, l'aportació de Jurado, que són 6 gols, i de Serrano, que són 4 com a golejadors, i el debut de Biel, que és l'últim fitxatge que faltava per veure el Narcís Sala, i ja va debutar. Cosetes té el xaval. Vas veure? El vam veure, sí. Es nota que té cosetes, al final és un jugador que ha estat criat amb un molt bon ambient, amb un molt bon futbol, i es demostra molt jove. Segurament quan veiem més minuts veurem una mica el potencial que té aquest noi. De fet, al mig del camp ens queda una molt bona rotació amb Biel, Torices, Pau d'Arbre i Alberto podent jugar allà. També tenim a l'Adri Garcia i bé, doncs molta cosa que tenim allà. Ens hem renovat bastant en aquest mercat d'hivern i veurem, també ganes de veure més minuts seus. Si no em deixo res, anem avançant. Anem a... Què toca ara? És que avui estic molt xof. Resultats i classificació, sí. Que tenim aquí, l'he dit. Del que va passar aquesta jornada, actualitzat. Molt bona jornada. Molt bona. Bueno, la millor jornada vol per nosaltres, jo crec. Que podia succeir. Repassar els resultats, si et sembla, primer, i així ho comparem amb la classificació, que la tenim aquí impressionada. Des del dissabte que les coses mig se'ns posaven de cara amb l'empat entre l'Elx il·lícita i l'Espanyol B, que també està en aquesta zona alta i sembla que apreta bastant. També empat entre l'Olot i la Eivissa. Perd l'Alzira a casa, que sí que tenia una bona ratxa, va arribar a estar a la zona alta, però ara porta bastantes derrotes seguides contra l'Andratx, 1-2, també derrota del Mallorca B contra el Torrent, un Torrent que es col·loca quart, i que de fet un Torrent que juga la setmana vinent a casa contra l'Europa, partit molt important. L'Europa, que es va deixar 2 punts contra el València de Mestalla, segona bona notícia de la jornada, en aquest cas el líder, que segueix estant a 1 punt, però es deixa 2 a casa contra el València Mestalla, la Penya Deportiva que guanya a casa 3-1 contra el Futur, empat entre el Terrassa i l'Atlètic Balears, també bon resultat per nosaltres, bastant polèmic, perquè al final... Ara parlarem d'això. El penal que xiulen en l'Atlètic Balears al final no és penal, però l'empat ens va bé, així que... Sí, nosaltres endavant. Per aquesta banda... Sap greu, per la gent de Terrassa. Però bé, i empat també entre el Sabadell i el Lleida. Entre el Sabadell i el Lleida. Perdó per la broma. Porten molts empats. Molts empats. Ara fem la broma, però... De fet, l'Atlético Baleares també en porta bastants empats. En tot cas, els partits més importants per nosaltres, per mi el més important és
i més enllà de la rivalitat, és l'empat de l'Europa perquè de tots és el que no I t'esperaves. és que mira la classificació, però és que està Sabadell, Atlètic Balears i Lleida fora de playoff. Fora de playoff. És una bogeria, que al És una final bogeria. tu mires al principi de la temporada i segurament dius de la primera posició aquests 3. Sí, sí. De fet, al principi parlàvem, als primers programes dèiem Sabadell, Atlético Baleares i Lleida són els 3 contenders. I, bueno, els 3, equips que estan cridats, no? A estar allà al capdavant. I els 3 ara mateix són fora de playoff. I el pitjor per ells, millor entre cometes per nosaltres, és que no té pinta de que la situació de cap dels 3 s'hagi de solucionar d'avui al dia següent. M'explico, per exemple, jo sí que és cert que la situació nostra d'aquí de Sant Andreu la veig des de dins, però la de l'Europa veient-la des de fora més o menys penso igual. Crec que són 2 equips que tenim la forma de jugar molt marcada, que la plantilla sí que és cert que la nostra ha pogut viure canvis, la de l'Europa no n'ha vist tants, però més o menys hi ha una forma de jugar, hi ha un 11 més o menys reconeixible, al final hem portat gent nosaltres, però a canvis a l'11 n'hi ha hagut un o dos. Important també tema entrenador i staff, Tema entrenador, tema Això és important staff, perquè al final el Sabadell ha tingut moviments. tema massa social. Sant Andreu i Europa la tenen molt estable, extensible a l'Espanyol B sense tema massa social, però és un filial És diferent, els és filials menys jo crec que es ponderable. posa a part perquè són diferents. Terrassa, que també sembla que tenen estabilitat, tenen una plantilla ja més o menys amb el seu entrenador, amb el Víctor Bravo, però clar, Sabadell, entrenadors, percal, fitxatges, percal, massa social, També tenen allà un lió gran. Per tant, han d'arreglar moltes coses. Atlètic Balears en soc desconeixedor, però com a mínim allà dintre alguna cosa no va funcionar, perquè ara parlarem d'ells, però és que tampoc han guanyat aquest any i també han empatat bastants partits. I el Lleida, que és una incògnita, no saps què passa, perquè juguen bé, però... És que al final és que tenen... Ho diem així, però o sigui, al final aquests 3 equips estic segur que lluitaran pel... És que estan cridadíssims. O sigui, ha de ser una debacle perquè no puguin fer-ho. Són molt... O sigui, tenen molt bons jugadors, tenen molt bona plantilla, al final també tenen bons entrenadors. El Lleida vam veure la setmana passada com, si vol, en una part et trenca i et marca 2 gols. El Balears és un equip molt competitiu, té molt bons jugadors. El Sabadell també, són equips que revertiran la situació, però almenys fins ara hem d'aprofitar aquesta baixada que tenen aquests equips i nosaltres pujar. Al final ho estem fent, en aquest cas tenim 39 i ells 34, el Lleida 33, però bé, veurem. Sí, de fet, al final, mirant la classificació, és el que tenim ara per endavant. Sí que jo, mira, penso que tant Sabadell com Balears com Lleida estaran lluitant, però de veritat, i ho hem posat pel xat i jo coincideixo, crec que l'ascens estarà entre nosaltres o l'Europa. No sé per què, però crec que som dos clubs que tenim moltes coses estables i en aquesta categoria al final és estable. Però mira l'Hèrcules la temporada passada, Però és que jo no veia l'Hèrcules com veig ara Sabadell, Balears i Lleida. O sigui, el més proper a Hèrcules és el Lleida, i el Lleida té anys enrere de no sé què, si és mala sort, si és que no acaben de rutllar, però és que no veig ni a Sabadell ni a Balears com a un equip com l'Hèrcules l'any passat, de veritat que no ho veig. Jo tinc dubtes, a mi em preocupen molt més aquests 3 equips que no pas, per exemple, l'Espanyol B, que està en aquesta zona alta, que té molt bon equip, però al final em preocupa molt més Sabadell, Balears i Lleida que no un Espanyol B, amb 37 punts. Que ho compro, és a dir, tot això de que poden lluitar a la Lliga ho compro. No ho sé. En tot cas, anem amb Baleares, que és el nostre proper rival. Porten 4 empats i una derrota en els últims 5 partits. De fet, no guanyen des de l'última jornada de la temporada passada contra l'Eivissa, per 0-1. I és, com dèiem, un dels equips que està cridat a pujar, com a mínim a lluitar a les posicions capdavanteres. Òbviament queda molta lliga, però que no venen de fer el seu millor futbol, de treure els millors resultats, i al final, a mi hi ha una dada que la mirava i em sorprenia, el seu màxim golejador és Florin Andone, que Florin Andone porta 10 jornades jugades, 11-12 jornades jugades a lo sumo. Vull dir, tampoc tenen una plantilla molt prolífera en quant a gols, i Andone és el seu pitxitgi amb 4. Però Andone formidable, no? Un jugador d'època. Sí. En tot cas, Pol, partit la setmana vinent, diumenge, a les 12, i que hem de guanyar, sí o sí. Per mi la part important, sobretot, és mantenir-lo a l'averaix.
Sí, perquè el tenim en positiu. El tenim en positiu, vam guanyar aquí, recordem, a casa 1-0 contra el Balears amb gol de Guille Torres, que també ahir, de fet, va tenir els primers minuts després de la lesió, important, però sí, hem d'anar ja a guanyar fora de casa, sembla que ens surten millors les coses, els partits, hem de sortir, hem d'estar, jo crec que en 90 minuts concentrats, serà partit de patir, però bé. És que ara, clar, hi ha una mena de dualitat, perquè sembla que ara l'objectiu és l'ascens directe, almenys. Sí. Llavors, clar, al principi de temporada potser anaves al camp de l'Atlètic Balears amb una altra mentalitat només d'aguantar, però ara l'energia et diu que has d'anar a guanyar i realment has d'anar a guanyar. Llavors, sí. Però ells també. Sí. Ells també segurament van allà i diuen aquí hem de guanyar. Jo crec que qui té més pressió és l'Atlètic Balears. Al final nosaltres anem amb poc a perdre i amb molt a guanyar. D'aquí a final de temporada en la gran majoria de partits, Balears en aquest cas amb nosaltres té més a perdre. Al final una derrota o un empat fins i tot provoca que no puguis retallar punts i que el gol average ja l'hagis perdut. Ens posen, signeu un empat, mira, jo sí. A mi digueu-me el que vulgueu, jo tinc una idea de com seran els següents partits i per mi un empat a Balears no és dolent. Perquè sumes... Però llavors a Sabadell has de guanyar. Sí, és que jo crec que guanyarem. Jo crec que a Sabadell guanyem. Home, jo fer... 4 de 6, el que diu el Ripoll, 4 de 6. Un 4 de 6 en aquests dos partits és molt... A veure, si fas un 6 de 6, bueno, no diré què faig, però... Però clar, home, no, evidentment, però un 4 de 6 està molt bé. Llavors, clar, si empates al Balears i guanyes a Sabadell, està perfecte. Jo és que crec que Sabadell, de veritat, és que ho porto pensant des de fa 2 mesos. Jo crec que guanyem, què fas, Aleix? No prometré res. Si quedem primers sí que puc prometre alguna cosa, però per això res. Em pagues un kebab? No ho farem de moment. Però sí, a veure, Adri, òbviament, jo vull una victòria. Seria absurd dir-te que vull empatar. No tinc tan poca capacitat cognitiva, però al final jo crec que en un partit com aquest doncs crec que un empat no seria dolent, tenint en compte el que ve per endavant i que jo crec que podem treure una victòria al camp del Sabadell, i si ho mirem després de tot això i dir, mira, 4 de 6, tenint en compte el que deien també pel xat abans, Pol, que hi ha un Europa Torrent la setmana vinent, Torrent Europa, perdó, el Torrent és l'únic equip del 2025 que ha guanyat en totes les categories del futbol espanyol professional, 5 de 5. Ho vaig veure el tuit del seu compte de Twitter. Al final és un equip que està quart. Em preocupa, és un altre cop, em preocupa menys que aquests equips que estem comentant. És que el vam rebre aquí, el vam guanyar 4-0 i jo crec que la gent va pensar... No, el Torrent sempre està allà, El Torrent la temporada passada igual, venia de pujar a segona federació i va fer molt bona temporada, sí que li faltaven punts per aquest playoff, però estava allà dalt, i aquest any igual, és un equip molt sòlid, que de fet és bastant poc probable marcar-li 4 gols com vam fer nosaltres. Sí. Però bé, al final jugar contra l'Europa, dèiem que al final és un partit molt important, porta moltes victòries seguides, tant de bo evidentment el Torrent guanya l'Europa, perquè en aquest cas és el líder i li costarà molt a l'Europa guanyar el camp del Torrent. Jo és que penso per això que l'Europa punxarà, llavors un empat nostre no seria dolent i així sumaríem, però si guanyem, doncs òbviament ho abraçarem. Per part nostra, en teoria, si no vaig errat i em corregireu, recuperem Pau d'Arbre després de la sanció. Diria que no tenim cap sancionat per al partit de Balears, ho he estat repassant abans i en un principi no, per tant anem amb tot. Per un partit importantíssim a Balears, el que també hi anirà i que ara parlarem amb ell, és Sergi Serrano, que el tindrem aquí ara a continuació. Penseu les preguntetes que li vulgueu fer, perquè en 2-3 minuts el tenim aquí en directe per, l'home del moment, jo crec. Sí. Què no li hauran dit ja, després del dia d'ahir? Moltes històries, molts tuits, molts comptes penjant-li el gol. Li preguntarem aviam com ho ha viscut. Bé, i deixeu preguntes per ell, perquè al final és l'oportunitat de que pugui respondre el Sergi. Totalment. Doncs vinga, tornem en 2 minuts. Fins ara.
Molt bé, doncs ara sí, tornem a ser en directe. Bé, jo diria la persona que més cops han vist la gent de Sant Andreu a les últimes hores a la seva pantalla. Sergi Serrano, bona nit, com estàs? Bona nit, molt bé, la veritat. Després del teu gol del dia d'ahir, és que m'estic rient perquè, clar, jo vaig arribar ahir com molt tard a casa i em vaig tirar fins a les 2 de la nit en bucle mirant la xilena de Sergi Serrano. Imagino que molta Jo gent ho també. ha fet també i que tu ho has fet també perquè, clar, el gol que marques ahir, abans ho estàvem dient, és el millor gol que has marcat mai, fàcilment. Sí, bueno, aquell contra l'Europa no és xilena, però Ah, sí, com bueno, tijereta. sí, també pel dia de l'Europa també Clar, és... també és un partit Però important. parlem només de gol, no parlem de moment. Ja, Clar, però sí, sí, bueno, com a espectacularitat, aquest està molt, molt bé. sí, sí. I a més davant del gol nord, que també és explosió i tot plegat. Imagino que entre el de l'Europa i el d'ahir fartes bastant, el vestidor amb això. Sí, bueno, apreten ells més Bueno, aviat, sí, sí. però bueno. Bé, Sergi, victòria important després del dia d'ahir. La necessitàveu també després de 4 partits a principis d'any que no es va aconseguir la victòria. Imagino que content també per aquesta part. Sí, sí, ja teníem ganes de guanyar i sobretot a casa, perquè últimament se'ns estava resistint, la veritat, la victòria. I ja tot el gener no vam aconseguir guanyar, llavors ja era urgent perquè se'ns estava ja acabant aquest marge que teníem i per sort ahir vam poder aconseguir la victòria i espero que ara la ratxa continuï. Sí, és millor partit impossible per tornar a la senda de la victòria, 4 gols, marques tu, marques també el Jurado, marca també Jurado, marca Paredes, marca Casti, per tant millor partit imposible. Sí, Y ens posa l'Alberto, ¿cuántas veces has visto el vídeo del gol? Gracias por quitarme el remate. No sé si estava ell de fet darrere, és que no m'he fixat en la jugada en sí, concret. sí. Jo, de fet, quan li dono, veig que està ahí darrere i dic, merda, li hauré tret el gol perquè el veia supersol. Però després veig que entra i dic, bueno, em vaig quedar més tranquil. Segur que ell també volia fer la xilena. L'Alberto? Sí, segur. Hagués estat espectacular. Ens posa el Francesc de premsa, que ja tens material per fer molts TikToks entre el que vas fer també amb el Betis, que em vas fer un muntó, i aquest també, o sigui, vamos, tens... Sí, però ja he fet un TikTok i no ha triomfat aquest cop. No, Millor. No, Bueno, ara s'ha aquest cop renovat, no. ara pots fardar. Ara ja hem fet la feina. Ara sí. Sí. No sé. Abans tenies moltes nòvies, ara que estàs renovat potser ja no tant, però bueno, com a mínim el que dèiem, victòria necessària, i davant de partits com Balears i també com el que vindrà a Sabadell, tu en el teu aspecte, sí que vas estar fa no sé exactament quan, però vas tenir una època d'aturada també per lesió, que va ser el dit petit en concret. Sí. Com vas portar allò també? Sí. Com? Com vas portar aquell moment de lesió? Perquè no sé, és que Sí, clar, és una va... lesió poc vista realment, no? En un jugador, algú tan concret. Sí, va ser el partit del Terrassa, que era el cap de setmana abans del Betis. Llavors una trepitjada al peu pues, me'l va trencar totalment el dit petit. Clar, jo em feia molt mal, però no ho sabia, llavors vaig intentar jugar el dia del Betis, Bueno, em va anar bé. I vas dir... va intentar dir-ho. El dia del Betis ja vas jugar amb això. Sí, jo no sabia que estava trencat, però clar, em feia molt mal. I bueno, vaig jugar i després sí que el dia següent vaig anar a urgències a que em fessin una radiografia i sí, estava trencat. Llavors, bueno, va ser un mes i pico que vaig tenir la sort de que va haver l'aturada de Nadal entremig i em va ajudar per poder acabar de curar bé. Que sí que era una zona... El problema és que el trepitjar em feia molt mal, llavors sí que no era una cosa molt important, però sí que m'impedia bastant jugar. Llavors, per sort, vaig poder parar un temps, uns mesos, l'equip va estar molt bé, vam guanyar quasi tot, crec. I després, bueno, ja he pogut tornar, ja no em fa gens de mal, o sigui que ja Sí, perfecte. tranquil·litzem a la gent de que ja estàs 100% recuperat. Sí, ja ni me'n recordo ja. Ara ve dèiem, el tram important més en quant a partits, perquè són 2 dels partits més difícils. A l'anada es van guanyar els 2, de fet aquí a casa. Ara venen els 2 desplaçaments, primer Balears i després Sabadell. Com
com està l'equip també, veient una mica el que ve per endavant, però que amb la victòria del dia d'ahir s'enfronta de forma diferent també. Sí, totalment. Jo crec que era molt important guanyar ahir perquè al final venen dos partits molt difícils, llavors tens una mica més la tranquil·litat de tenir aquests 3 punts i encara és diferent. Però sí que és veritat que no estan al seu millor moment, potser els dos equips, però és que són dos equipassos i ho haurem de donar tot per poder treure els 3 punts. Llavors, jo crec que l'equip va estar amb moltes ganes i a veure què passa. Parlàvem abans també, quan fèiem el resum i tot plegat, que ens recorda molt la Lliga d'aquest any a la Lliga de la temporada passada, perquè també hi ha equips grans com Balears i Sabadell que es poden assemblar al que va ser l'Hèrcules o Badalona Futuro Lleida de la temporada passada, que no estan passant per un bon moment. Fins a quin punt també el vostre aprenentatge de l'any passat, de veure com va anar tot, sobretot partits finals, tot plegat, ara que venen partits contra els grans també, us ajuda a dir, ei, jo m'he vist en aquesta situació, ja hem passat per això i sabem com respondre davant que potser ara venen els dos partits més difícils, però que també s'ha de rendir quan vinguin d'aquí a 4 o 5 partits a casa i que hem de ser regulars. Sí, sí, sí que és veritat que venen dos partits que són molt importants, però valen els mateixos punts que qualsevol altre equip. Llavors, si no treus els punts ara, això no vol dir que estiguis fora ja de la lluita. Llavors, cada partit és molt important i bueno, jo crec que passi el que passi hem d'estar concentrats en seguir fent el que hem de fer i sí que és veritat que l'any passat va venir aquests moments i no vam acabar de saber fer les coses, però ens ha de servir com a aprenentatge per aquest tram. Ens posen també pel xat de cara als nous fitxatges que han vingut aquest mercat d'hivern. Ahir vam tenir sobre la gespa alguns d'ells. No sé, més enllà de l'encaix, que òbviament ja estan agafant més rodatge, no? amb l'equip. No sé si hi ha algú que t'hagi sorprès al seu nivell, que no te l'esperaves, perquè, per exemple, l'any passat vam patir a Marcos Méndez, Àlex Iglesias també està a la categoria, però no sé si hi ha algun que t'ha sorprès, bueno, l'Iaga, òbviament, que l'hem patit bastant, que t'hagi sorprès més al seu nivell o no sé, que jugant amb ell hagis dit, ostres, aquest tio la toca bé. No, bé, jo crec que la veritat és que el nivell és molt alt de tots els que hem fitxat. Llavors és difícil quedar-te amb un perquè tots són molt, molt bons jugadors. Llavors no m'han sorprès perquè ja d'alguna manera ja els coneixia i ja sabia el nivell que tenien. És cert que Marcos Méndez li competeix a Lucas Viña a nivell de ball? De què? De ballar, amb salsa i tot Ah, plegat. sí, pot ser, pot ser. Ara el Lucas balla bastant malament, s'ha de dir, llavors no és molt difícil. Però sí, sí que sap ballar el Marcos, sí. Al principi de l'entrevista que parlàvem una mica del teu moment, de com estàs, de partits com el del Betis, el gol d'ahir, al final en aquest mercat d'hivern també s'ha vist reflectit en la teva renovació, recordem, fins al 27, perdona. Sí. Com valores tu una mica doncs, aquesta confiança que el club et dona en aquesta renovació al mercat d'hivern, a mitja temporada? Home, sí, quan confien tant en tu i t'ho demostren, doncs, tot és molt, molt més fàcil. Llavors també veus el projecte que s'està fent, de voler anar cap amunt, d'apostar per fer créixer el club, llavors la, la decisió es fa molt més fàcil i molt content de que apostin per mi i que ho facin d'aquesta manera. També hem vist renovacions com la de Dani Torices, que també està fent molt bona temporada, a Jordi Méndez, que al final és peça clau. Aquest canvi al final també de propietat, de moment del club, de millora cap amunt, com l'heu vist també una mica des del vestidor? Si també al final tu és una cosa que al final t'ha fet decidir per aquesta també renovació. Sí, al final veus que s'aposta pels joves, també bueno, per aquest cas el Méndez, que també és un jugador de la casa molt important, i veus que és un projecte que vol anar lluny, el més lluny possible, llavors això fa que et motivis. Sí que és veritat que també no ha sigut fàcil perquè també hi ha hagut molts canvis, hi ha molts companys que ens estimàvem molt i que ens han hagut de deixar, però bueno, al final és el futbol, és així, llavors és la part bona i la part dolenta també. Com heu vist en
aquesta, deies tu, la sortida de jugadors importants per la plantilla, pel vestidor, també l'arribada de nous fitxatges, com ho heu viscut tant tu una mica com el vestidor en general, perquè al final sí que són canvis, marxen jugadors, venen, hi ha d'haver una adaptació, es nota durant la temporada o al final s'ha portat de bona manera? Sí, no, és difícil perquè companys que portes 1 o 2 anys amb ells, que tens molt bona relació, altres que són persones molt importants pel club, com per exemple Juan, que portava molts anys al Sant Andreu de la casa, o Guzmán, que va ser molt important a l'ascens. Llavors no és fàcil, però és això que dic, que el futbol té aquesta part que a vegades és més difícil, i en el sentit de que els canvis sí que al principi costa, bueno, t'has d'adaptar, sobretot els nous fitxatges s'han d'adaptar al joc, han de descobrir una mica tot com funciona, però com són tan bons no ha sigut gens difícil. Llavors amb el temps s'han adaptat molt bé, jo crec. Has passat per altres clubs a banda del Sant Andreu, Terrassa, Andorra, però ara renovació cap al 2027. És raro també una mica veure renovacions tan amunt. Mm. La teva intenció, per què fer carrera aquí a Sant Andreu, que és el que doncs, t'agrada, si al final creus que és el club que és per tu, que està fet per tu, per què fer carrera aquí? Bueno, sí, és un club que des de primer dia que hi vaig arribar, pues, em va agradar molt. Pues, és un club molt diferent. Al final és un club que té una arrel molt amb Catalunya, que l'afició és la part més important, jo crec, del club, que és gent del poble de Sant Andreu. Llavors fa que tot sigui diferent, que et facin sentir especial, i ara més que mai amb el nou propietari i aquest nou projecte que es vol tirar endavant, doncs, fa que encara et faci més il·lusió estar dins, i que fa que tot doncs, pugui anar més cap endavant, i per somiar en coses grans. Entenem que encara queda futbol perquè juguis aquí al Narcís Sala, perquè marquis gols com els d'ahir i partits importants com el del Betis, no? I tant, És que, sí. petit incís, clar, tu quan arribes aquí a Sant Andreu, crec que tens 20 anys, si no vaig errat. Sí. Clar, ara tens 25, o sigui, ja no ets un jove, o sigui, està No. Jurado, que Jurado és jove, tu ja ets un viejoven, Sergi, dintre de la plantilla. Sí, ja Estàs a dos passos fa del Jesús. ràbia, però s'ha d'acceptar. Al final ja no sóc el nen que vaig arribar fa 5 anys, però bueno, encara sóc jove. Home, No sóc... Sí. Parlem en termes futbolístics. Clar, no, Vale. tocant... És com quan veies un futbolista i deies... Donnarumma. Sí. Dius, ostres, aquest és jove, i ara mires a Donnarumma i té 29 anys o 30, sí. Sí. Al final, en aquests moments que dèiem importants doncs, per tu, el tema partit de Betis, que se't va donar, doncs, evidentment, i merescut molt bombo, una mica suposo que entenc també pel partit d'ahir, el gol d'ahir, entenc que vas tenir, el que dèiem abans, Algunes nòvies. moltes nòvies, trucadetes que et volien abans de renovar aquí, no? Bueno, no, la veritat que no... Si van haver-hi tampoc sóc massa conscient, perquè això ja són coses que s'ocupen els representants, i jo estava centrat sobretot en la recuperació, en aquest últim tram de la primera volta, i no hi pensava massa, la veritat. Sergi, com és el segon cop que vens aquí al Twitch, és una cosa que també anirem fent amb més gent, hem pensat en fer-te una sèrie de, test, no sé, diguem-li, preguntes més teves dels teus partits aquí a Sant Andreu, des que portes des del teu inici. A veure quantes sabem respondre. Vam fer una amb el Francesc Ripoll diferent, però volem implementar una mica més també aquest tipus de preguntes. Personalitzat. Sí. Clar, A veure. Tu te'n recordes dels partits que tu jugues? És a dir, si ara jo et dic una data, tu te'n recordes d'aquella data? O sigui, aquell partit no? O sí? No, a nivell de dates no, amb resultats sí que més, potser. Bueno, anem més per efemèrides aquí, perquè així, si vols, anem una i una. El Josu diu que només has fet 2 partits bons, que no pot més, diu. No pot més. Sí, el vestuari estan indignats amb mi, amb el bombo que se'm dona. Doncs mira, a veure si se't dona més bombo encara amb les preguntes que et farem ara, a veure quantes n'encertes. La primera de totes, comencem fàcil.
que és quin és el primer partit que jugues tu amb el Sant Andreu, si te'n recordes del partit. Sí, oficial. Oficial, sí, de Lliga. Sí, al camp del Granollers, que vam quedar 1-1 i vaig marcar jo el primer. Sí, sí. Molt bé. Has respost també el primer gol que marques amb el... Primer gol que marques. amb el Sant Andreu Exacte. Contra el Granollers, molt bé. Contra Pau d'Arbre, crec que... Sí, estàvem mirant Ho abans hem vist l'11. abans i estava Pau d'Arbre allà jugant al Granollers. Que pesat era quan jugava al Granollers, Recordes mitjanament, ara que dius de Pau d'Arbre, recordes mitjanament l'11 d'aquell partit? Pots dir, bé, no diré Ostres. l'11, però... Aprox. Home, si em dius la veritat mínim ja em val. Segovia, Llamas, Vale. Noguera, Carroza, Sí. Molt bé. lateral esquerra... L'has nombrat abans, l'has nombrat. Aquest l'has nombrat, l'hem nombrat durant la xerrada que estàvem fent. Juanan? Sí. Juanan? Sí. Jo a l'esquerra imagino Josu, David Serrano, potser? No, està. Al mig Toni Víctor, Sí. Sí, molt bé. el Hagi, i llavors l'extrem dret... Falta un. Et falta un. No sé. Ara crec que està al Japó, Al Japó està. o jugant al Japó. Ah, Felipe Sa. Sí, molt bé, bingo, molt bé. escolta, Molt bé, molt molt bé, 10 de 11, 10 de 11, sí. És La següent, Mític. Sergi, quin és el partit amb el Sant Andreu en què hagis marcat més gols? contra l'Horta del Casti. Molt bé. Mola, perquè... L'Horta del Casti. L'Horta del Casti, el Granollers del Pau. Està... Ben tirada. Està ben tirada, sí. No et preguntarem per l'11 d'aquell dia. Recordes qui va marcar en aquell partit, a part de tu? Vam quedar a... Juanan, pot ser? Sí. I marca un altre també, aquell partit. Marques tu dos, marca Juanan i marca una altra persona. Ramon, no. No, Ramon dona assistència. De fet, és raro que aquesta persona no ens estigui escrivint pel De xat. fet, sí. De fet, diria que Ramon surt de suplent i tot. Ramon surt de suplent? Pot ser. Diria que surt de suplent. Pot ser. Josu, marca Josu. Josu, ah. És raro que no ens hagi posat res, està en el xat. Por lo que sea no se'n recordava. Por lo que sea no se'n recordava. Estan mirant la isla, crec, tots. Està indignat, està indignat. Sí. Tira milles. Vale, partit que aquest és més subjectiu, no és tant de memòria, partit que més hagis gaudit amb el Sant Andreu, Joan. Estic entre el del Betis i potser el del... contra Europa al seu camp, però el del 2020, no? El de l'Aro, El de l'Aro. I el Sí. gol I el Josu. El d'aquell gol de Josu que també s'ha Sí. de mirar amb èmfasi. Et quedes més amb el derbi és que aquell de l'Aro que amb el... És que l'últim ha sigut estrany, perquè no el vaig poder acabar i entre tot i aquell va ser el primer derbi que vaig jugar i va ser molt impactant. Està bé, molt bé. És veritat, què sents tu aquell primer cop que jugues aquell derbi? Perquè, clar, potser no tenia el bombo que té ara, però és que també hi era un gran ambient. Ara s'ha fet més mediàtic el tema derbi, tothom és més la moda de dir, està guai. Però que ja des d'aquella temporada ja hi havia bombo, ja hi havia cosa amb el derbi, clar, sí. Sí, va ser com potser el primer partit que vaig jugar amb més ambient i em va quedar bastant marcat. Sí. Vinga, va, el gol que més has celebrat com a jugador del Sant Andreu? El del Betis, jo crec. El Betis és el partit de la Clar, sí. Resposta, Betis. Betis. De fet, ens posàvem pel xat que, abans si rescato el missatge, alguna cosa de que t'has d'inventar una celebració. Ah, sí. Tu no ets molt de fer celebracions, no? No, em fa vergonya. No. Ara ja... Potser sí... Però sí, podria fer... Alguna cosa pots fer. Bueno, tens el gest aquest, que el vam Sí, veure això. també de la renovació que està Ja li preguntaré al Dani i al Marc Jurado, a veure què puc fer. Aquesta està bé, aquesta està treballada. I ara, realment no és una pregunteta, és una mica com... Perquè estàvem repassant partits. Estàvem mirant partits i hem vist el partit de Zamora i hem vist la teva insígnia amb el pal,
que fas allà i et volíem preguntar per aquell moment, perquè l'hem vist i crec que ens hem tornat enrere i hem dit... A mi m'ha vingut a reviure el moment en concret a Zamora on fot el pal, que a més era la porteria del costat on estàvem nosaltres. Anar a ser un golaç increïble com el recordes, perquè no hem parlat amb tu d'aquell moment i no li hem donat importància realment perquè al final va acabar la temporada i ens vam acomiadar. Sí, però va ser... No, va ser bastant dur perquè a mi sempre em diuen que xuti perquè diuen que no xuto. Llavors aquell dia vaig xutar des de quasi mig camp, no, però des de molt lluny i quan vaig veure que sortia i anava al pal i per res, i és que aquell gol era ja... Bueno, sí que és veritat que estava a la pròrroga, però era importantíssim i va ser bastant dur, la veritat, però és un pal que sempre se'm recorda de tant en tant, al vestuari sempre em diuen, hòstia, aquell pal que ningú s'ho creia. Hòstia, que rancorosos també, tio, recordar-te el pal de Zamora, Home, No, però sí que és veritat que ho fan en plan B de, ostres, Sí, si sí, hagués sí. entrat... Sí, sí. Mira, ens posaven també... Bueno, clar, és que això no m'hem preguntat. Et vas endur la samarreta de Vitor Roque? No. No, bueno, ens van donar unes quantes samarretes i per repartir en el vestuari i al final jo volia la del Vitor Roque, però l'Alberto escollia abans que jo i me la va treure. I em vaig quedar amb... Sí. Ah, Que vale, ell és clar, del perquè Madrid. l'Alberto posa ¿cuánto me darías por la camiseta de Vitor Roque? Accepto Jo ofertes. li he fet ofertes, però no me les accepta. I tu et vas quedar amb... Quina? La del Ricardo Rodríguez. Ah, bueno, mira, ell se'n recordarà de Ricardo Rodríguez. Ricardo Rodríguez se'n recordarà d'aquest partit de Serrano Show, perquè li jo fot crec que està manat a un altre, potser, no? Abans de Ricardo Rodríguez, no sé. De Vitor Roque, dic. Ah, de Vitor Roque. Per què volies la de Vitor Roque en concret? Bueno, perquè de les que ens van donar era les que més il·lusió em feia i no sé, jo crec que aquest noi potser pot arribar a fer alguna cosa. Bueno, Tinc confiança. Ho diu amb boca petita. Aquest jugador. Ningú confia, bueno, potser d'aquí uns anys val molts diners aquesta samarreta, per això deia. Mola perquè Home, després està Jurado, que ens va dir que va acabar el partit, es va girar, va veure on i va dir tu, dona'm la samarreta. I era el Perrot, al lateral, que jo crec que quedaria la samarreta a l'última, pobra, però bueno. Sergi, anem acabant. Tenim l'última. Falta l'última, que és, si recordes, un partit el primer partit que hagis jugat aquí al Narcís Sala, però no amb el Sant Andreu, sinó amb un altre equip. Sí. Bueno, de petit a la base sí que recordo haver jugat... Com a jugador de... Clar, és que no és el primer equip, no? No, sí, amb el Barça B. Sí, Va ser... Record? Sí, va ser... Clar, jo no coneixia massa el Sant Andreu fins a aquell moment, sí, d'haver jugat, però no... I aquell dia jo crec que vaig descobrir el que era el Sant Andreu i tot l'ambient que hi ha a Narcís Sala i va estar molt guai. I vam perdre. Sí, amb gol de Juanma Miranda. Buf. Jugador De culte. Recordes amb qui jugaves en aquella època, a Barça B? Sí, estava... Clar, no, al ser Copa Catalunya potser els més bons no sé si estaven convocats, però estava Riqui Puig, l'Araujo, no sé si estava... Araujo va jugar titular. Sí, és que estàvem mirant la nòmina i fins i tot a la banqueta tela, Sí. Mingueza, no? Nico González. Nico González. Estava el Nico, és veritat. Estava Nico, que fins fa poc l'han traspassat allà al City per una morterada, també. Sí. Collado. Ansu Fati. Ansu. Sí, era un equipàs. Sí. El Pimienta d'entrenador, no? Sí. Cert. Bé, el Josu diu que amb el Barça B vas fer pena. Tampoc va jugar, crec que va sortir... Va jugar. Sí, vaig sortir 5-10 minuts al final, però ja anàvem perdent i... Sí. Bueno, bon partit bon partit per nosaltres. Bueno, Sergi, aprovadíssim. Aprovadíssim. Ets de recordar coses. Molt bé. Sí, se'm donava bé els resultats, sí. A partir d'ara, a la gent que portem de la plantilla li farem aquestes coses, llavors segurament hi haurà algun que altre punxarà més. Sí, el Josu segur que punxa. Jo el vam portar el dia de Cornellà, però bueno, podem repetir. Si algun dia marca un gol de xilena... Mira, si algun dia marques un gol de xilena com el Sergi, portem. Impossible, no. De fet, el van portar
Després del partit de Cornellà. Allà el vam portar després de l'amatori. Per un motiu diferent. Sí. Tu per què vas marcar un gol de la xilena? Pobre, Jesús també perquè el havia de portar-lo parlar després algú. d'aquell partit, una mica lleig. Sí, li vam fotre una bona embarcada, pobre. Bé, Sergi, et deixem... Porta més de 100 gols, diu el Jesús. Et deixem descansar al límit, perquè al Pol li queda un 1% de bateria al mòbil. Perquè ara fem les trucades amb el Meet i no per Discord, llavors no podem posar el document que tenim sempre darrere de la pantalla, llavors l'hem de posar pel mòbil, Sí. I el meu mòbil ja, de fet no tinc mòbil, Sí, però no